Es cóncavo y convexo, es una casa. Es un movimiento en dos direcciones. Jaron, Ji, Alfa, Rho, Omega, Nu. Ji como jade, casi el mismo sonido. Estoy aprendiendo a decir todo esto. Había dos categorías para imaginarse en el mundo. Viva y muerta y viva, sigues nadando. Resiguiendo la morfología del objeto, la piedra, el fluido, que une una cosa con otra. Esa línea lisa, acuática, horizontal. Una piedra pulida que parece de agua. Obsidiana de barro sin espejo. Son las cenizas de todo lo que había. Es un movimiento circular. Pongo los pies con cuidado, primero uno, luego el otro. Puedo pararme y mirar a los dos lados del río, sobre ellas. Nos sostenemos, nuestras naturalezas extrañas. Nos reconocemos de alguna manera, nuestras caras familiares. Los ángulos curvados, los golpes y las grietas. Cuando estuviste en la laguna era negra, entre las plantas silenciosas, húmedas, brillantes. Cruzar no es el verbo. Flotar, pisar, caminar, aterrizar sobre arenas movedizas. Pongo los pies como una fuerza, primero uno, luego el otro. Bona tarda a tothom, moltes gràcies per venir. El primer que volia dir és gràcies, Marla, per convidar-me a parlar una mica sobre un poema d'en Joan Brossa. La veritat és que ha sigut, sincerament difícil, perquè, com tots sabeu, Brossa té molts de treballs i moltes direccions i jo sempre, la veritat és que m'he sentit bastant interpel·lat. Vull dir que ha sigut la primera feina difícil. Semblava que fos un encàrrec fàcil. Quan la Marla ens va escriure al correu i va dir us convido a parlar sobre una obra en Brossa, 20 minutitos, es fácil, puedes hacer lo que te da la gana. Una performance, una charla, lo que tú quieras, leer el poema, etc. I jo, òbviament, vaig mossegar l'esquer. Vaig dir, sí, i tant, jo parlar en Brossa per mi perfecte, no? I més m'agrada molt la seva feina, també de Marla, o sigui, per mi fantàstic. Però sí, com us dic, ha sigut bastant difícil. I vaig començar a fer una mica de recerca, no? A buscar, vaig anar a l'Arxiu Brossa, que està allà dipositat al MACBA, vaig anar buscant i remenant. I, sortien coses interessants, però tampoc res m'acabava de fer el pes, de debò, no? Continuant una mica la recerca, el que vaig fer va ser començar a trucar poetes i per a veure si podia una mica enfocar-ho des d'una altra banda, no? I vaig trucar en Gabriel Ventura i just quan el trucava vaig tenir la idea que vaig dir, el dia que fem la presentació, doncs el que puc fer és el truco i s'acabó, no? O sigui, jo sé que ell coneix bastant Brossa, crec que ha fet alguna xerrada aquí, etc. Em va fotre una xapa d'una hora i mitja i la veritat és que tampoc em va acabar de concretar res. Llavors vaig pensar, si haig de parlar 15 minuts i el truco amb ell, encara no haurà començat a xerrar i no anirà bé, com si diguéssim, no? Llavors el que vaig fer va ser... Ell sí que em va dir que vaig poder rescatar una cita molt interessant d'en Brossa, que recitava per en Gabriel Ventura, que diu alguna cosa així com poetes, deixeu en pau els ocells. I vaig pensar que era una cita interessant com per començar, no? Que és com els ocells estan bé on estan i deixeu-vos prou de descriure el vol dels ocells, no? I llavors el que vaig decidir, agafar, finalment triar el meu poema preferit,
d'en Joan Brossa. I bueno, és un poema que el més interessant és que conté un error, que és un error que està totalment amagat, no és com a simple vista, saps? No és més com una poesia concreta, no? Com aquesta clau, que les formes, no? De que obren la porta són l'abecedari, o aquesta forma de poema que hi ha com que és com un revòlver, que tu ho veus, no és com una marca, com un logotip, o així, o el propi logo, no? D'aquí la Fundació Brossa, que és aquesta espècie de cap de toro i etc. No, és un poema, jo crec, raro, difícil i que sobretot passa molt desapercebut, no? Però és molt potent perquè com has de fer una lectura molt atenta del poema per veure on està la poesia, no? Perquè, com dic, no és evident. I llavors, quan tu vas llegint els versos, si es poden considerar versos, doncs vas trobant el rastre poètic i aquest rastre poètic el que fa és empènyer a imaginar que n'hi ha molts d'altres, no? I has de continuar llegint el poema fins que els vas descobrint i inclús tens la tentació de trobar alguna fórmula secreta o algun perquè d'aquestes alteracions, no? És un poema que conté molts angles rectes, n'hi ha 4 i 4, 8... Jo crec que n'hi ha uns 98 angles rectes i hi ha un fons i potser hi ha com 90 versos, no? També el que és interessant és que és un poema pel context on està. O sigui, és un poema que si tu el treus del context deixa de ser un poema. I és un error. És un error si és que el veus, perquè et dic que és com molt desapercebut, no? O sigui, t'han de dir que és un poema perquè entenguis que és un poema. No hi ha concessions, tampoc no hi ha la relació com aquell el poema visual aquell de la pilota i la peineta i país, i aquesta contraposició entre els dos objectes que estan col·locats d'una determinada manera i el títol és el que acaba de fer la triangulació, no? En poètica aquí no hi ha cap concessió de cap tipus. I el que és interessant també és com utilitza el camuflatge en dos sentits. Primer, en el fet que has de descobrir i després que es pot camuflar molt bé en molts contextos diferents, no? És com molt misteriós. De fet, he estat intentant investigar una mica sobre aquest poema i he trobat que algú ha escrit coses, no? Hi ha un text a dintre d'un catàleg que es diu Anar i tornar de Brossa i concretament un text que es diu Joan Brossa y las dinámicas del cambio en los tres ejes del espacio, de Manuel Aramendia, que diu coses com pero difiere de ellos en el tratamiento irónico que da la metáfora y la metonimia. No las excluye del texto, como propone la poesía concreta, i això és el que us deia una mica com el dels poemes concrets, no? Que és evident i que la forma és el que fa el poema i es veu. Con la poesía concreta, sino que las esconde en él y, si es preciso, llega a hacerles un tratamiento de camuflaje, això és clau en aquest poema, desde el que actúan y pasan casi desapercibidas. Un poco en la línea del juego de trileros, el cual nos hace creer que la bolita está ahí, es decir, donde resultaría natural que estuviese, ¿no? Pero resulta que l'ha col·locada la bolita o la metàfora, que amb això no estic ara d'acord, perquè crec que aquest poema del que parlo jo no és metafòric, donde no nos la esperamos, ¿no? En consecuencia, este juego, tramposo e inocente a la vez, es de gran trascendencia porque le permite separarse de la noción de inmediatez de la poesía concreta, aquí insisteix en la mateixa idea, y abrir el lenguaje sobre el sujeto a cualquier determinación o mediación que no le sea impuesta. Llavors continua el text que parla també del concepte de lo falso, perquè al final és un poema que és molt lingüístic, perquè el que fa és realment treballar amb una sèrie de convencions que hem après, que són així, i que no ens hem preguntat per què i que costa molt de demostrar que siguin així, no? Amb la qual cosa el veritat i fals és fàcil d'acceptar, no? I hi ha altres poemes, no? Aquest de la clau que hem parlat, el logotip, etc. Aquest
és difícil dir que siguin veritat o fals, però aquest sí. Del concepto de lo falso como única plataforma desde la que cuestionar la idoneidad de aquello que se presenta como verdad, o sea que es necesario, poniendo en evidencia la carga ideológica de las acciones aparentemente más neutras. No? És un poema, de fet, molt neutre. No? I aquí cita Jorge Luis Marzo, La competencia de lo falso, etc. Al final, continuant una mica amb el concepte aquest d'allò fals, aquí parla del concepto de lo falso en un contexto determinado parece responder a una percepción de falsedad en la verdad oficial repetida y publicitada. És que aquest poema és com un... ens l'han repetit 300.000 vegades, que se presenta a sí misma como algo sólido y sustancial. Solo esta percepción de engaño en la verdad oficial nos permite esquivar el peligroso escollo, aquí el text es posa una mica espès, tampoc l'he entès gaire, de la arbitrariedad subjetiva, que nos llevaría directamente a la insignificancia o a la estupidez. Brossa se libera de lo arbitrario mediante la introducción de una alteración base, a ración de un canje o una falsificació. I sí, és que aquest poema bàsicament és un... Llavors hi ha altres interpretacions més místiques, que parlen dels plànols, com ell... perquè dintre del poema, de l'estructura, hi ha com una línia horitzontal, no?, que fa referència com uns plans poètics, però jo crec que no, que té més a veure amb l'atzar. I finalment, també, si tornem al principi, quan feia aquella recerca, estava trapassejant la web d'un artista que es diu Isabel Banal i vaig trobar una cita d'en Brossa també interessant que diu: per molt que hagin evolucionat les tecnologies del processament d'imatges, o alguna cosa així deia, a dia d'avui, a l'albada i a la posta de sol, el cel és vermellós. I amb això acabo ja.